Girona Excel·lent. El segell de qualitat alimentària de la Diputació de Girona us ofereix aquest espai. I avui toca parlar de dolços. De fet, a la Garrotxa, a Olot, el dolços també li diem dolces. És una d'aquelles paraules que hem manllevat i que ens l'hem fet nostra, i és que qui vingui aquí a la ciutat d'Olot i no compri una coca de llardons o un tortell d'anís és que no tasta les autèntiques dolces olotines i garrotxines. Per això avui hem anat fins al carrer de Sant Rafel, perquè aquí hi ha tota una institució. Qui no ha anat a Can Carbasseres? Doncs a veure, deixeu-me mirar a veure si hi ha aquest senyor, en tot i Carbasseres, que li diuen, que és, com diem, una bona institució, perquè sense Can Carbasseres molta part d'aquesta història del dolç no es coneixeria. Entrem per aquí amb aquesta flaire que emmetzina aquest olor d'anís estrellat de matafaluga. Uf, quina olor. Mira'l, ja el veig. Toti, bon dia! Bon dia, tot el dia! Sí, tot el dia, perquè si només és bon dia al dematí, malament rai. Sí, sempre tot el dia. Escolta'm, Can Carbasseres, té història, això, no? No vas pas començar-ho tu? No, ja, ara els meus fills seran la quarta generació. Va començar l'any 1892, les últimes dades que tenim que sabem, que és el meu avi, llavors el meu pare i jo. El meu avi va anar a la guerra del Marroc, per dir-ho manera, a principis de segle. Es va salvar pel pèls i és la primera generació. Ho parlo particular d'una manera perquè la gent ho entengui, no? Llavors va venir el meu pare, que també de la Quinta del Vibron, que també es va salvar pel pèls, i llavors vaig venir jo, que més aviat jo soc de la Quinta del Porro, que diuen. Exacte. Tu, escolta'm per una cosa, però tu anaves per pastisser o anaves, diguem-ne, per músic? Perquè dir tot i Carbasseres, dir tortells, coques i dir jazz, em sembla que va tot junt. Efectivament, sóc un amant del jazz tota la vida i durant tota la feinada que he tingut durant tots aquests anys sempre m'ha acompanyat el jazz, i per això sempre em diu el swing del tortell, perquè com que és un tortell trenat, la tirada del tortell està feta amb molt de swing. I sóc un amant del jazz de fa molts anys, i jo el jazz és el que m'ha donat vida i l'he acompanyat amb la meva feina. Aquí Can Carbasseres és d'aquelles pastisseries, d'aquells llocs, diguem-ne, que n'hi ha molts a Catalunya, d'aquells tan antics que tens la botiga a la banda de dalt, a la part del carrer, i que a la part de l'obrador has de començar a baixar algunes escales i tens aquell petit espai on tot allò es va fer en un moment determinat i que ara no hi cap allò ni una agulla, podríem dir, no? Bueno, esclar, és el mateix obrador que han tingut el meu avi. No hi ha més espai. Ara últimament van fer unes reformes que van aconseguir uns quants metres quadrats de més, però vull dir que tenim l'espai reduït, però dintre de tot, com que la nostra feina és artesanal i l'obrador, doncs seguim fent tota l'elaboració del tortell i la coca d'una manera artesanal, de la mateixa manera que ho feia el meu avi. Tenim un forn de llenya Moruno, que té l'edat de la casa, per dir-ho, ara tindrà 150 anys, i encara el fem servir, és dels pocs forns de llenya que queden a Catalunya, per dir-ho manera. Sí, la veritat és que forns aquests, a dir allò que es diu pa cuit amb llenya, en queden poquets, però també s'ha de dir una miqueta que hi ha un cert futur esperançador, Toti, perquè avui en dia hi tornen a haver, es tornen a fer fleques noves, es tornen a obrir fleques, es tornen a obrir pastisseries en els quals un dels exponents diuen que hi hagi molí inclús i que hi hagi un forn de llenya. Sí. Nosaltres hem tingut... per mi és un orgull que els meus fills hagin seguit, serà la quarta generació i hi haurà un relleu generacional. Jo animo a tot el jovent i a la gent que si tenen algun que els agradi l'ofici, doncs s'animin a fer-ho, que hi ha moltes possibilitats de tirar endavant i que disfrutaran molt fent aquests oficis, tant la pastisseria com la fleca. Fer una entrevista aquí entremig de coques, de tortells, d'altres tipus de coques que no són d'anís, el pa que tens aquí, això és un suplici, t'ho haig de dir, però sí que hi ha una cosa que, com dèiem, i a més mira, ara quan entrava, allò he deixat entrar un senyor que portava una cosa
que aquí a la Garrotxa podríem dir que és patrimoni nacional de la nostra humanitat, que són els llardons, però, atenció, llardons a la mocada. Sí, senyor. Els llardons de la mocada, també fem servir el del pa, però fem una barreja, que els llardons de la mocada són extraordinaris i per sort tenim una empresa a la Vall d'en Bas que fa uns llardons d'una qualitat extraordinària, que això és l'important perquè surti una bona coca de llardons, clar, la matèria prima, el llardó. Ara hi ha molta gent, tot i que ens està escoltant i diu coca de llardons, coca de greixons, que es diu, diguem-ne, a la resta de Catalunya el llardó i el greixó, però hem de dir que la coca de llardons a la Garrotxa, a Olot, és molt diferent a les coques de llardons que es fan a la resta de Catalunya. Sí, perquè la nostra coca de llardons, l'elaboració que ja ens ve ja et de dir que som la quarta generació, és una coca de llardons que són els postres que es preparaven a les antigues matances del porc, perquè allà a Pagès saps que tenien els seus forns i es feien el seu pa, i d'alguna manera van agafar aquella tradició de la matança del porc i feien aquesta coca de llardons amb massa flaquera i allà hi barrejaven els llardons, els ous, el sucre i la llimona, no? I sortia aquesta coca de llardons que té un o dos dits de gruix, ja es flonja i que no té res a veure amb la resta de les coques de llardons que es fan a Catalunya, que són més pastisseres, més de full, són més aviat de pasta de full, no? Aquesta és una massa molt diferent. És l'autèntica coca de llardons antiga que es feia, i això i està feta amb una llauna de flaquer, està cuita amb llauna. De fet, hem de dir que clar, hi ha una gran diferència, diguem-ne, quan parlem de dolços catalans, i és que hi ha una pastisseria, diguem-ne, no, dolça, però també hi ha una fleca dolça. De fet, tu no ets pastisser, tu ets flequer. Jo soc flequer. Jo vull dir, per fer aquestes dues especialitats del tortell i la coca has de ser flequer. El pastisser és clar, i dominem aquesta pasta flequera, i a partir d'aquesta pasta és i les fermentacions que hi han, perquè són fermentacions llargues, i la pasta mare, doncs, els orígens són de la fleca, que abans, quan ja inclús no hi havia pastisseries, perquè estem parlant d'una tradició centenària, no? Clar, aquí hi ha una cosa important en tot això, que jo no sé si ha canviat una miqueta o no, després a veure si trobem l'Alba per aquí, que la veig enfeinada, però hi ha una cosa que els flequers sempre heu tingut, i ha sigut que heu treballat de nits. No sé si ara encara segueix treballant de nits, o la tecnologia fa, diguem-ne, que puguem fer algunes feines que no hagin de començar a les 11 de la nit a treballar. No. Bueno, sí que no comencem a les 10 de la nit, a les 10 del dia abans, però sí que comencem a les 3 del matí. No, nosaltres seguim treballant de nits, és un horari sacrificat, i treballem més aviat tot el dia. Ara treballem, ara encara estem elaborant, perquè nosaltres una de les característiques que seguim, ens ho dividim, perquè anem treballant i anem traient gènere durant tot el dia, del matí i la tarda. Llavors és un plaer, doncs, veure com la gent ve a comprar la coca i se l'emporta calenta, el tortell calent, amb aquell olor, i això és una experiència gastronòmica que també té el seu valor, no? Ara que també es parla tant d'emprenedoria amb el món, amb aquest món globalitzat per una banda que també tenim, aquí hi ha una cosa que a mi em fa molta gràcia sempre, i és que, per exemple, tu te'n vas a qualsevol lloc diguem-ne, de Catalunya, obren la persiana i ja ho veus tot allà ben posat i tot, no? I, diguem-ne, evidentment, els obradors de pastisseria es fan a mida, diguem-ne, del que tu vols fer. Aquí hi ha una cosa que jo sempre he viscut, que és allò que dius, tu quan arribes obres la fleca a Can Carabasseres i bé, hi ha coses que no estan fetes, perquè clar, el forn no dorm pel que dorm tot i. A vegades se'ns atrassa la coca ensucrada, que és el primer que surt, i diu, no, falten 5 minuts. I a vegades també el tortell falta, i al cap de 5 minuts venen i, no, ara en falten 10 de minuts, a vegades, no? Perquè s'atrassa més el compte. Però vull dir que sí que treballem in situ, en viu, i per això d'alguna manera diu, bueno, d'alguna manera passes per davant de casa i se sent l'olor. I no se sent l'olor perquè estem treballant en directe i se sent l'olor
dels tortells i de les coques i del pa i de tot el que anem elaborant i anem coguent. De fet, escolta'm, tot, és el millor màrqueting que es pot fer, passar per aquí aquest carrer de Sant Rafel, pujar o baixar i sentir l'olor i diguem-ne que el cap et fa girar cap a entrar a la porta. I que aquesta olor queda a la memòria de molta gent, perquè molta gent que ha marxat d'Olot o que ha anat a viure a Barcelona d'Olot, que encara se'n recorden d'aquesta olor que queda a la memòria de la gent, i com passen per aquí se'n recorden d'aquell olor i se'ls emporta a la seva joventut, no? Hi ha una cosa que a mi m'agrada molt dels catalans i les catalanes, i és que hi ha una certa pastisseria, per dir-ho d'alguna manera, o unes certes especialitats, a part, diguem-ne, de que gairebé jo crec que totes les festes de Catalunya tenen el seu dolç, però és que hi ha, diguem-ne, una part de la gent que es compra, no? Ve aquí a comprar la coca de llardons, ve a comprar el tortell d'anís, però hi ha una cosa molt important, i és que també regala, no? Ens agrada regalar les dolces. Al ser el típic d'Olot, doncs la gent és molt adient, doncs la gent d'Olot, com viatja a veure amics o se'n va, doncs es porta la coca i el tortell per regalar com a record d'Olot, no? O la gent que ve que fa turisme o que ve visitar la Garrotxa, doncs té dos productes típics que no trobarà cap més comarca de Catalunya que ens identifiquen, perquè d'alguna manera si són típics d'Olot també no és perquè ho venguem a la gent de fora, sinó perquè la gent de la Garrotxa i la gent d'Olot s'ho ha fet seu i s'ho estima i ho porta als seus amistats. De fet, hi ha una cosa important, tot i aquí jo crec que un dels dies que treballeu més, a part del dia de festa, és el dilluns, que a la ciutat d'Olot és el dia de mercat. Bueno, també el dilluns... No, aquí tenim la particularitat que aquí el mercat d'aquí a Olot s'està mantinguent i que encara té molta vida. També, no sens dubte, el dissabte i els diumenges ja també treballem molt, la veritat, però està molt bé que el dilluns es mantingui la vitalitat del mercat. Mira, i ara que tenim aquí l'Alba, que veig que està aquí una miqueta desemparada, ara que ha acabat una miqueta... A les 3 del matí i està una mica dormiscada. Oh, clar, és que, Alba, això de les 3 del matí, per una dona que va estudiar periodisme i acabar fent de flaquera, com ho veus, això? Bueno, és un canvi de vida... Bueno, tu tenies unes expectatives i et pensaves que podies fer una professió i resulta que al final pues, estaves preparada per una altra, segurament. Clar, és que això moltes vegades pensem, no? I vivim en un model moltes vegades de que un de petit li diuen què vol ser de gran, no? I no ens en donem compte que els gustos o les necessitats a vegades poden canviar i que depèn de quin model de família vinguis i que pot pensar que pots dir, ostres, això és un fracàs, és l'enrevés, és la manera de reinventar-se. Sí, clar, jo quan era petita i em preguntaven què volia ser de gran, jo tenia claríssim que volia ser, bueno, treballar a la ràdio, volia ser periodista esportiva, treballar a la ràdio, no sé, em divertia, quan vaig estudiar la carrera m'ho passava teta, però és veritat que un cop et vols incorporar al món laboral és més difícil. I llavors, bueno, tu comences a posar en oficines i en diferents feines i no m'agradava gens, i davant d'un ordinador no m'hi sabia estar, i llavors, bueno, aquí em vaig trobar que tenia un forat que segurament podia ser útil, i llavors, bueno, això et va donant, bueno, autoestima i veus que també ho portes una mica dintre i hi ha moltes situacions que són molt còmodes que per tu, que per on altres són un altre univers, saps? I jo baixar a l'obrador per mi era una cosa supernatural. I com heu viscut aquest canvi generacional, diguem-ne? Perquè, clar, aquí hi ha un parell de coses importants. Per una banda, el fet de treballar amb el teu germà, també, no? De tenir el pare i la mare aquí, que de tant en tant encara allò miren al costat de la porta. Però després portar la història de 4 generacions fent una feina que feu 10 productes, no en feu més. Nosaltres... Ara m'he perdut, perdona, Pep. El que em deies. No, clar, nosaltres al nostre dia a dia no estem pensant que ens pesen 130 anys d'història. Al final nosaltres estem acostumats a treballar d'una manera, que és el que hem viscut, que ens ha ensenyat el nostre pare, i llavors el que intentem sempre és poder portar la nostra manera diferent de treballar, que no et diria que és tant en la producció, sinó en la manera de fer les coses, que vulguis o no, doncs ara canvia, no? Tenim uns valors una mica diferents, o unes maneres de treballar que són una mica diferents, i és el que nosaltres
intentem fer ara. I llavors això que dius, que els pares estiguin voltant per casa, que ens mirin, que ens vegin, bueno, a vegades molesta i a vegades ens va molt bé, també, perquè sempre el seu punt de vista doncs, ens ajuda a fer les coses millors, però també tenir aquesta pressió de que els teus pares t'estan veient tot el rato, doncs, tia, a vegades, bueno, et sents una mica segurament insegur, o poder no ho faig prou bé, bueno, una mica així. Ara estic pensant que tu, que ets una dona jove i que a la teva edat doncs encara hi ha molta gent i tu mateixa que segurament te'n vas a marxa, com diem aquí, clar, els teus companys i companyes segurament que a les 3 se'n van a dormir i tu fas allò que, no? que enganxes, no? Que t'hi poses. Bueno, encara no ho he fet mai, de venir sense dormir. Algun dia suposo que passarà i llavors ja... El meu pare ho ha fet molt a la seva vida, per tant encara hi soc a temps de fer-ho. No, ens tornem al meu germà, per sort, és una cosa diferent del meu pare, i és que un dia treballa ell i un dia treballo jo. Llavors què vol dir? Que jo divendres surto i el meu germà surt dissabte. Llavors, bueno, així ens en anem sortint. De moment encara puc sortir de tant en tant. Escolta, dir coca de llardons per tu què és? Perquè, clar, avui en dia, diguem-ne que al món de la pastisseria, al món de les coques, hi ha molta variant i tu estàs fent una cosa que fa 130 anys que es fa aquí a casa teva i que, a més, és una... podríem dir que és una coca rústica, no? Jo recordo que un dia li vaig regalar una coca de llardons de Can Carbasseres al fundador d'aquest moviment de slow food italià, i exclamava que deia, ostres, com pot ser que als italians no se'ns hagi ocorregut encara mai posar en una coca el lardo, no? La cansalada, no? Tu que ets una persona jove i que dius, ostres, la coca, llardons, com ho vius això? Bueno, quan em toca treballar a la botiga també la gent se sorprèn, sobretot la gent de fora, turistes que venen ara a l'estiu, bueno, tot l'any, però sí que costa d'explicar com aquesta barreja de dolç i salat. Bueno, tu els hi has de dir que és el producte típic, els hi has de vendre com que és una cosa que aquí és super tradicional i super típica d'una sobretaula, una ratafia, una coca de llardons, un tortell, i és com la nostra manera d'entendre aquest moment de l'àpat, no? Tu què ets més, a menjar-te-la per esmorzar o menjar-te-la de postres? De postres, però és que jo la coca ja la tinc avorridíssima, però sí, de tant en tant quan em porto... Sempre em porto, allà, si vaig a sopar a casa d'algun amic o alguna amiga o a dinar, sempre porto coca, si viatjo porto coca, i bueno, sempre queda un trosset petit que dius, a veure si ens ha quedat bona, però no ho faig ben bé perquè tingui ganes de menjar-la, sinó perquè he de provar a veure si ha quedat bé o no. Tot i... No, la coca és per esmorzar, per dinar, per sopar, per berenar i després d'un bon dinar, però vull dir que a totes hores del dia. Tu és que, a part... La coca de llardons que parles amb xocolata, poder, a mi de la manera que més m'agrada menjar la coca de llardons, amb una xocolata negra, amb bon cacau, la trobo genial. I una bona coca d'escumós? Una bona copa d'escumós? Escumós, i tant, amb una copa de cava, de la ratafia, l'ovi dolç, i tant. Perquè, escolta'm, a mi m'ha dit un ocellet que a vosaltres hi ha alguns moments determinats de l'any que agafeu un carregament de coques, un carregament de ratafies i us n'aneu cap a la Jazz Cava de Terrassa a liar-la, no? Sí, senyor. Des de fa molts anys, com a gran amant de jazz, i el Festival de Terrassa per nosaltres és el nostre gran referent, i des dels anys, a partir de l'any 90, un dia del Festival de Jazz, portem la coca, llardons i el tortell i ratafia, perquè després del concert la gent de Terrassa que ha assistit al concert pugui degustar, i és una diada molt divertida i que els terrassencs estan molt contents amb nosaltres. Alba, La connexió d'Olot i Terrassa. Alba, què és el que et va enamorar d'aquesta ofici que fas tu ara? Déu-n'hi-do quina pregunta, Pep. No sé, fer una cosa amb les mans, una cosa super vital pel nostre dia a dia com és el pa, sí, com una cosa super bàsica però super necessària, una feina super senzilla, molt humil. Jo estic tranquil·líssima treballant a baix, vull dir que és el lloc on estic més a gust, segurament. Alba, Jordi, escolteu, llarga vida a Can Carbasseres i sobretot que no marxi mai aquesta flaire de Matafaluga d'anís que corre per aquest carrer de Sant Rafel. Molt bé, moltes gràcies perquè haver vingut, i els tortells sempre seran nostres.
Alba, sempre pots tenir un lloc a la Fonda de Catalunya Ràdio per fer de periodista si vols treure el coquet, eh? Home, t'espero i fem una secció de fleques. Gràcies, Pep, per venir. Merci. I anem cap al carrer de Sant Ferriol d'Olot, perquè aquí hi ha una d'aquelles fleques que també la gent sempre hi fa cua els caps de setmana. Ara estic pensant en aquell llibre d'en Philippe Delerme que parla precisament d'anar a comprar les coques i comprar les pastes el diumenge després de missa. Doncs aquí moltes vegades en aquest carrer s'hi fan cues, perquè quan hi ha jornades d'aquestes, com Sant Joan, per exemple, que fa unes setmanes que l'hem passat, doncs s'hi fan coques per anar a buscar la coca de Sant Joan. Però avui no volem parlar de la coca de Sant Joan, sinó que volem parlar d'un tortell que ens té enamorats aquí a la ciutat d'Olot. Per això ja em deixa'm entrar a veure si trobo en Jaume per aquí al forn. Jaume... Mira, Jaume, bon dia. Bon dia. Escolta, fa unes setmanes que va passar Sant Joan, suposo que hi va haver una bona colla de cua aquí per agafar la coca, no? Sí, va ser aquest Sant Joan passat ha sigut un èxit total. Escolta, hi ha una de les coses que ens até als garrotxins i a la gent de la comarca el Corrobat, i és el tortell, no? El tortell d'Olot, que té història el tortell d'Olot. Història és un producte que sobre el 1900 a Olot ja es feien tortells. És l'històric que es té. Clar, però de tortells n'hi ha molts, però si haguéssim de parlar del tortell d'Olot, com el podem definir, aquest tortell? Bueno, és una massa de brioix, i té gust d'anís. És una massa una mica tapaïda, amb un alveolo molt petit, però té un gust molt especial. És molt especial i és un gust que diuen la gent que és gust d'aquí de la Garrotxa, perquè un altre puesto no existeix. Són aquests tortells d'anís, no? Aquests tortells de matafaluga, etc. I amb això que dius del brioix, clar, avui en dia el món del brioix s'ha posat molt de moda, perquè inclús, per exemple, avui en dia es fan entrepans de pa de brioix, no? El Lobsterol i companyia, però per parlar d'un bon brioix, quins són els ingredients que necessitem? Bueno, primer de tot, doncs, uns ingredients de primera qualitat, perquè de farines hi ha moltes qualitats. Necessitem una farina de 00, una mantega que sigui bona de bé del país, el sucre no, el sucre és normal, un bons ous també i una bona quantitat d'ous. No val allò de dir 1 quilo de farina un ou, s'hi tenen que posar com a mínim 6 ous sencers, i uns aromes, que llavors aquests aromes es pot dir que cada forner, cada pastisser té el seu secret. S'hi pot posar taronja, s'hi pot posar una mica de vainilla, canyella, llimona, s'hi poden posar diverses coses. I a partir d'aquí un procés d'amassat. Necessitem també un procés d'amassat que no és ficar tots els ingredients de l'amassadora i donar-li canya, no. És anar afegint les coses al seu punt, treure una temperatura de massa idònia amb el seu repòs idoni i manipular el producte. Sempre diuen que això de les masses llevades és una cosa que necessita el seu temps, com dius tu, necessita la seva temperatura. De fet, aquí ja hem entrat a l'obrador i ja veiem aquesta temperatura que et deixa anar al forn, aquesta temperatura residual, que de fet ja li va bé per llevar, no? Sí, aquí si tinguéssim una temperatura de 18-20 graus no podríem treballar. Aquí estem treballant a la nit i durant el dia estem treballant a 30-38 graus. Llavors això a les masses els hi va de meravella. Tu encara ets d'aquests pastissers, d'aquests flaquers, de que t'aixeques allò, que comences a treballar a les 11 del vespre fins al dematí o ja ho comences a minvar, això? Comencem cada dia a la 1 de la nit. A la 1 de la nit perquè ho tenim muntat d'aquesta manera i treballem a partir de la 1, comencem a fer lo del dia, per dir-ho així, lo del dia, i a partir de les 9 del matí comencem a preparar lo de l'endemà. Llavors hem compensat una mica, treballar una mica més de dia que no pas començar tan aviat. Ara ens parlaves de que un dels ingredients bàsics per fer aquest tortell d'Olot, aquest tortell, diguem-ne, amb una base de brioix, molt anisada i així, has dit farina del 00. Això, diguem, al públic final que ho entenguem tots, què vol dir això? És una farina d'alta qualitat. Les farines, segons quins països d'Europa, se medeixen per un 0, 00, 3 zeros. Llavors són farines d'alta qualitat, poc refinades i de blats també de qualitat.
Sobretot això suposo que és molt important amb les masses llevades, el tema del gluten, no? La proteïna també. La proteïna és molt important. Si ara estem fent aquí llevat per les coques i jo estic agafant una farina de més qualitat, una farina de més qualitat, no, bueno, més qualitat, d'un 0 més, per dir-ho així, d'un 0 més, perquè les coques doncs, ho necessiten i en tenim que fer moltes, estem molts dies aquí donant-li i alguna coca la tenim que tenir refrigerada perquè si no llavors les farines no aguanten. Llavors he comprat una farina de 3 euros, que encara més qualitat. Déu-n'hi-do. Escolta'm, hi ha una cosa molt important aquí a la Garrotxa, que és la ratafia. Suposo que també deu haver-hi alguna bona coca de ratafia, no? Típica. Bueno, la coca ratafia, nosaltres aquí hi ha de moltes maneres de fer-la, però la fem de pa de pessic. Fem un pa de pessic amb panses macerades en ratafia i en ous, perquè la ratafia surt de les anous i la pansa és una cosa, doncs, bueno, és un acompanyament que va molt bé amb la ratafia i es fa de pa de pessic, o sigui, partim d'ous, sucre, porta una mica de mantega líquida, no gaire, porta poca grassa, però mantega líquida en porta, i fem farina, impulsor, una mica d'impulsor, i fem una coca de pa de pessic. Una coca de pa de pessic, que la ratafia sí que hi té molta importància, però hi ha una cosa important aquí, que és que l'alcohol s'evapora aquí, no? Bueno, sí, tenim un problema aquí, hi ha un petit problema, que hi ha la protecció de menores, que nosaltres no podem agafar l'ampolla de ratafia i tirar-li directament. Llavors el que fem és una reducció de ratafia, i a més també tenim un aroma de ratafia. Tenim una casa comercial que ha fet un aroma de ratafia i també hi posem una mica d'aroma de ratafia i jo recordo, per cada 3 quilos de farina hi va mig litre de ratafia reduïda. Déu-n'hi-do, feinada aquí, a part també dona color, no? Dona una mica de color, el pa de pessic queda un color marronat, perquè la ratafia és de color negre, però bueno, hi ha aquesta llei a Espanya, que ja dic, és la protecció de menors, i no podem fer servir alcohol directament. Llavors el tenim que fer desaparèixer una mica per algun puesto, que és reduint la ratafia, no marxa al 100%, però podem dir que marxa un 80, un 90%, però esclar, aquí també perdem gust, i llavors aquest petit gust que perdem el compensem amb una mica d'aroma de ratafia. Jaume, tu ets una d'aquelles persones que no vas començar de ben petit, diguem-ne, no tenies tradició d'una fleca o d'una pastisseria des de jove fins ara, sinó que has sigut d'aquells que fa uns anys vas fer un canvi, diguem-ne, a la teva vida, no?, laboral? Sí, jo sempre havia... Vaig començar a treballar de pastisser forner, però ho vaig deixar-ho. I llavors em vaig dedicar al món comercial, però vaig estar poder 45 anys en el món comercial. I llavors el món comercial estava en unes condicions molt apretades, per dir-ho així, i vaig decidir fer un canvi, tornar als meus principis, i com que era d'aquí a Olot, buscava un forn, va sortir aquest i me'n vaig venir aquí a Olot a fer tortells. Escolta, hi ha una cosa important amb tot això i és que de la mateixa manera, diguem-ne, que els gustos canvien i que ara, per exemple, hi ha molta gent doncs, que li agraden les coses potser més amargues. El món del dolç també ha anat canviant. Jo recordo als anys 70 que quan fèiem un flam o fèiem una crema hi posàvem 250 grams de sucre per quilo. Això ha anat canviant, eh? Això ha canviat molt, tant amb la crema catalana ha canviat molt, s'hi posaven 300 grams per sucre, 300 grams de sucre per litre de llet. Ara s'hi estan posant 180, 200. La nata abans s'hi posaven 120 grams o 150 grams de sucre per litre de nata. Quan jo vaig començar recordo aquest tema. Ara s'hi estan posant 80 grams. Els pans de pessic també s'ha baixat molt el sucre. A més, els metges ens ho diuen, tothom ens ho diu, i bueno, hem notat que baixant el sucre surt un bon producte i més sa. Escolta, les pastisseries, per una banda, artesanes, tradicionals, que feu aquest producte, diguem-ne, que ja porta anys, que porta història, que té pedigrí, que té una tradició, que té un origen, i per altra banda també no està gens, diguem-ne, allò separat amb que pugueu fer coses noves. Com veus tu el futur de la pastisseria artesana? Home, el futur de la pastisseria artesana és bo, és positiu. L'únic problema que hi ha és mà d'obra especialitzada. O sigui, no estan sortint nous pastissers, nous forners, està costant molt. I per això s'estan perdent moltes pastisseries bones i moltes pastisseries centenàries de tota la vida, no a nivell de la Garrotxa, a nivell europeu, podem dir. Totes les ciutats europees estan molt mancats de la mà d'obra. Ara, el futur, el que pugui aguantar,
és un futur assegurat, perquè serà el rei. De fet, és que a la Garrotxa, a Catalunya, som llamines de mena. Sí, jo recordo aquí a Olot, era el poble, la ciutat, bueno, Olot és ciutat, no és poble, era la ciutat d'Espanya que tenia més pastisseries en botiga. Déu-n'hi-do. També hi ha una cosa, aquí a cada festa li fotem alguna cosa. Sí, aquí també. Això fa una mica de gràcia, perquè aquí cada 15 dies o 2 cops al mes, un cop tenim una festa, tenim una celebració, a part dels compleanys i sants i bodes i coses que celebra la gent. Però cada any tenim una cosa per celebrar o per fer i alguna història. I esclar, això la pastisseria ens ajuda molt. Jaume Comas, doncs anem a tastar un bon tall de tortell d'Olot. La Fonda, amb Pep Noguer. I ara és el moment de la poesia dolça. Des del seu obrador de pastisseria i xocolata, versos i sucre del pastisser i xocoactivista Lluís Riera. D'aixecar-se aviat. Peu fred a terra, obrir els ulls, vestir-se, sortir al carrer, creuar la plaça quan encara és fosc, entrar a la pastisseria, obrir forns, engegar la cafetera, rentar-se la cara i fer un pipí. Canviar-se un got d'aigua, mirar l'agenda, fent el cafè i començar el dia. Mentre tots dormiu, fer. Productes catalans amb denominació d'origen. Aliments autòctons, excepcionals, únics i oficialment reconeguts per la Unió Europea per la seva alta qualitat. Arrelats a un territori que els proporciona un caràcter específic. Les denominacions d'origen són el resultat de l'estreta relació existent entre el producte, l'entorn geogràfic, el saber fer i el talent humà, amb el suport de la Generalitat de Catalunya. I per acabar, la cirereta del pastís d'avui ens la porta el cuiner Pepe Rodríguez i diu: no penso en una altra cosa que no sigui el menjar. Això sí, li hem de dir amb en Pepe el bon menjar. Perquè de menjar n'hi ha de moltes maneres. Però aquí a la Fonda només ens agrada el que és bo, el que té fonament, com diu l'altre cuiner, en Carlos Arguiñano. Esperem que us hagi agradat aquesta Fonda i ens tornem a trobar aquí de 1 a 2 cada dia. Adéu-siau i moltes gràcies. All guns away, surrender, surrender. Stop your running, surrender, surrender. It's all over now, surrender, surrender. No, through here, sound of surrender. No, through here, sound of surrender. No, through here, sound of surrender. Ooh, you keep running. You keep hiding. You keep fighting. You keep crying. You keep running. You keep hiding. You keep fighting. You keep crying. No, through here, sound of surrender. No, through here, sound of surrender. No, through here, sound of surrender. No, through here, sound of surrender.
put your hands up, put your hands up, put your hands up.